El conflicte d'Israel i Palestina comença amb la creació de l'Estat d'Israel el 1948. En aquestes darreres setmanes, el conflicte ha obert informatius i ha ocupat portades de tot el món. Avui, les autoritats sanitàries de Gaza explicaven que 432 persones han mort en les darreres 24 hores a causa dels bombardejos israelians, entre les quals 182 infants. Parlen de la nit més mortífera des de que va esclatar la guerra Hamas-Israel. Dilluns 16 d'octubre, l'esquerra independentista de Cardedeu convocava una concentració a la plaça Sant Joan demanant la llibertat de Palestina. Demanar, exigir que s'acabi la guerra amb l'alto al foc i no només això, sinó anar molt més enllà, amb que s'aturi aquest sistema d'ocupació d'Israel contra Palestina, que s'aturi l'apartheid i que per fi els palestins puguin tenir la llibertat que tant reclamen. Volem enviar tota la nostra solidaritat amb el poble palestí i també exigir a les nostres institucions i sobretot a la Unió Europea, aquesta institució que plana sobre nostra, que en cap moment hem escollit i que el que està fent és donar suport a aquesta posició d'Israel de pràcticament genocidar, a fer aquesta neteja ètnica contra el poble palestí. Aquest dijous, al ple ordinari del mes d'octubre, la CUP de Cardedeu presentarà una moció de suport a Palestina i en contra de l'ocupació israeliana. Arrel de la Setmana de la Intel·ligència Artificial, a Cardedeu s'han organitzat diversos actes. Un d'ells ha estat la Nit de l'Emprenedoria, al Teatre Auditori de Cardedeu. Aquesta 13a edició ha girat al voltant de les diverses formes de la intel·ligència artificial dins del món dels negocis. Artificial, tal com s'entén avui en dia, són una sèrie d'eines molt variades que van des de l'àmbit més audiovisual fins a l'àmbit més tècnic i de data analytics, fins i tot. Jo crec que el principal ús general de la intel·ligència artificial és la possibilitat d'obrir nous espais, nous mercats i de conèixer tot això que no coneixem. Si n'hi ha una virtut del ChatGPT i de les eines generatives de text és la possibilitat de preguntar per noves possibilitats i de conèixer això que no sabíem, no? L'acte organitzat pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, el CSET, ha comptat amb una taula rodona moderada per la Yolanda Tarango, amb diversos perfils molt diferents. Els experts han estat en Santiago Dopazo, fundador de X-Dreams, Kai Felip, fundador d'Unión Avatars, Jordi Sakai, fundador de Guspira, i en Sergi López, el cogerent d'Àgora. Estem fent, bueno, jo m'ocupo de part de creixement de l'empresa, entre altres coses, però bàsicament aquí, i el que estem venint a fer aquí és presentar un projecte nou amb intel·ligència artificial, i bàsicament el que fem és abarcar dues parts, tota la part d'optimització de treball intern, i l'altra és saber com assessorar millor en els clients. Això és el que ens aportarà l'aplicatiu aquest nou. Okay, doncs bàsicament nosaltres el que fem és que agafem fotografies en dues dimensions, fotografies normals i corrents, i a través d'un procés de reconstrucció 3D amb computer vision, amb visió per computador, que al final és intel·ligència artificial, generem un avatar en 3D, en tres dimensions, que s'assembla o que és igual que la fotografia original. I d'aquest l'acte d'avui hem copsat dos vessants, no? Per una banda, el vessant més humà, que som tots persones que ens enfrontem en un canvi molt, molt important, que ningú sap l'abast que tindrà, i tots intuïm que serà molt important, no? I que pot transformar o que transformarà de ben segur encara més la societat. Però des del punt de vista de negocis, tot allò que és una amenaça com a persones ho pot acabar sent també en el món dels negocis, però jo crec que sempre es tracta d'adaptar-nos-hi, no? I el que he vist. L'acte ha finalitzat amb una entrega de premis i un discurs de l'alcalde de Cardedeu, en Josep Quesada. Soc Carme Diaby, soc activista contra els abusos sexuals infantils i també soc supervivent d'abusos sexuals a la meva infantesa. Sempre dic que he sigut una mica activista per accident, més que res perquè jo mai m'havia plantejat parlar sobre això. Sí que explica la meva història, però potser no està en el món social. La veritat és que vaig donar-me compte que és un tema tabú, és un tema que no es parla, i per això vaig decidir crear la primera campanya d'abusos sexuals aquí a Catalunya
i a partir d'aquesta campanya van sortir moltes altres supervivents explicant el que els havia passat i allà vaig entendre que era important tenir espais on poder parlar i on poder ser escoltats. El motiu de muntar l'associació ha sigut poder visibilitzar primer la problemàtica dels abusos sexuals. També el meu objectiu era que les famílies també se sentissin acompanyades en tots els àmbits, al nivell jurídic, social. També dintre de l'entitat hem creat un dels primers grups d'ajuda mútua on hi han vingut supervivents a explicar les seves històries cada setmana. I també oferim xerrades i formacions on el que fem és pedagogia social dintre dels instituts, escoles, bueno, tota la gent que ens ha contactat, no? Per nosaltres ha sigut importantíssim entrar a qualsevol lloc i poder trencar silencis. Pensa que això que fem tu i jo serà el nostre secret. No ho pots explicar mai a ningú. Quan ens van contactar per anar a Colòmbia va ser per mi un regal. Vaig pensar que què bé anar a Colòmbia, què bé poder fer aquesta obra de teatre que es diu Darrere la porta, que és la meva història. És un resum des de que tinc 5 anys fins ara de com he superat els abusos sexuals i, bueno, i com a dia d'avui, no, una persona pot ser molt més que una víctima, sinó que també es pot convertir en una supervivent. L'objectiu que tenim a l'associació Carme Diaby és anar creixent, és anar formant part, no, de tot aquest moviment social perquè els abusos sexuals, la paraula, la problemàtica en si es pugui escoltar, perquè per mi és molt important, i també acompanyar, escoltar i transformar aquest silenci en paraules. Per mi això és ara mateix la meva missió. Fa més de 40 anys que Ràdio Televisió de Cardedeu està en actiu i sempre ho ha fet, doncs, amb la mateixa filosofia, amb la filosofia de sumar i amb la filosofia de voluntariat. Som prop de 230 socis que mensualment aportem mínim 6 euros al mes. I a banda d'aquests 230 socis, doncs uns 40-50 a més hi col·laborem i formem part activament de Ràdio Televisió de Cardedeu. Què vol dir això? Vol dir que fem programes davant i darrere les càmeres, tot el procés que us podeu imaginar del món audiovisual, però a banda, doncs, també fem els sets. Si ara veieu, estem al plató d'Objectiu Paqui, està una mica destartalat i és perquè estem construint, doncs, el plató del Cardedeu informatiu. I això, doncs, ho construïm nosaltres amb les nostres tardes, fem les fustes, les pintem, les muntem, posem cola. I és que aquest espai, a part de ser una escola per molts de nosaltres, també, doncs, és la nostra segona casa. Quan vinc, doncs, ajudo a editar, a gravar les notícies que surten cada informatiu i m'agrada molt, ja que puc fer com totes les feines que es fan dins la tele. Jo ara vaig venint quan puc, perquè, doncs, amb l'escola i tot no es pot cada dia, però vaig fent el que es necessita i és molt divertit. I també s'ha de dir que fas moltes amistats. O sigui, el meu cercle d'amistats que tinc ara és gràcies a la tele. Sembla genial que aquesta tele s'aguanti i es sustenti a través de les mans dels voluntaris, ja que a través de tots, de forma totalment altruista, mantenim aquesta tele en el passat, que ja es va mantenir, com el present i el futur que ens depararà cap endavant. Com a mitjà audiovisual, els matins, les tardes, els caps de setmana, fem ràdio, fem televisió, però sempre amb una mirada també comunitària, ja que som un mitjà de comunicació comunitari, no som ni públic ni privat, i també som un mitjà de poble, i és que Cardedeu se sent molt seu, Ràdio Televisió de Cardedeu. L'any 1993 naixia a Cardedeu l'Associació Cultural d'Amics de la Ràdio, amb l'objectiu de reunir a totes aquelles persones apassionades per aquest mitjà, tant tècnicament com en el terreny de la comunicació. La seva activitat, però, no es va quedar només a Cardedeu i, tot i que hi manté la seu social al municipi, durant aquests 30 anys la seva activitat ha aglutinat els amants de la ràdio de tot el territori català. Amb motiu d'aquest 30è aniversari, l'associació va organitzar diverses activitats durant tot el cap de setmana, com una tertúlia al voltant dels museus de la ràdio i el futur d'aquest mitjà, o la projecció d'un documental d'aquests 30 anys d'història. Però a Cardedeu, sí, el simbolisme és que va començar aquí, perquè aquí va començar la primera televisió, la ràdio, també el director era el Joan Grífols, que el pobre no és nosaltres, era nostre soci, i bueno,
ja ha passat tot, recordem a tots, hem recordat a tots, i bueno, és la primera vegada que es fa aquest reconeixement per part nostra, i continuarem, mentre us deixin, continuarem aquí. La jornada de dissabte ha comptat amb la presència de diverses personalitats destacades del món de la ràdio, com és el cas de l'històric presentador Luis del Olmo o de la comunicadora catalana Sílvia Coppolo, que no han volgut perdre's un aniversari com aquest. Es la primera vez que estoy en Cardedeu y me ha impresionado y además me ha enamorado por la cantidad de amores que hay hacia el mundo de la radio, que es lo que yo, después de mi mujer, lo que más amo es la radio, ¿no? Pero es que la fuerza que tiene la radio en España no tiene nada que envidiar a la radio, a la mejor radio del mundo. No solamente aquí en Cardedeu, que me ha sorprendido la vitalidad que tiene el mundo de la radio, sinó en tota Espanya. Cardedeu és la meva família, Cardedeu és el món dels afectes. M'ha trucat el Pep per dir, Sílvia, que fan això? A la cara al Pep Vilà, que va ser també un dels impulsors de la televisió. De fet, jo em vaig atrevir a posar-me davant d'una càmera a Cardedeu pensant, i aquest objectiu, em mira, no em mira, què faig amb aquest micròfon? Parlant no només del passat, sinó el passat amb l'enllaç amb el present i amb el futur, com la funció social de la ràdio i de la televisió, la de la comunicació entre les persones, és vigent sempre, en formats diferents, en mitjans diferents, en llenguatges que canvien, però les persones el que volem és escoltar-nos, que ens escoltin. Això és la comunicació. Durant l'acte, els presentadors de Ràdio Televisió Cardedeu, Luis Benzal i Ariadna Carreño, van lliurar fins a 40 plaques commemoratives en nom de l'associació. ACAR ha volgut reconèixer el suport de socis i entitats vinculades a l'associació, així com destacar el paper d'altres personalitats a títol pòstum. Ràdio Televisió Cardedeu ha estat una de les entitats reconegudes amb un dels guardons. Rebem aquesta menció honorífica amb molta il·lusió, sobretot venint d'aquí bé, perquè és l'Associació Cultural Amics de la Ràdio, una entitat amb la qual, òbviament, estem molt propers, que a més va tenir una persona vinculada, que era el Joan Grífols, molt vinculada a CAR, molt vinculada, també va ser president de Ràdio Televisió Cardedeu, i avui que s'hagi fet aquesta menció, que també se li ha fet una al Joan, no? Però a Ràdio Televisió Cardedeu, que és una entitat que ha estat sempre molt a prop d'aquesta ACAR, i que s'hagi fet, a més, al Teatre Esbarjo, que és el que va veure néixer Ràdio Televisió Cardedeu. Tot plegat era una sèrie d'ingredients que ho feien molt, molt especial. Els actes de celebració del 30è aniversari de CAR van continuar diumenge amb un nou mercat de ràdios antigues a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, on s'han pogut veure exemplars d'aquest mític aparell de principis del segle XX. A l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarapana han tornat els vermuts literaris amb la 8a temporada, moderats per la Clara Martínez Clavell. El nou cicle s'ha estrenat amb l'escriptora d'Amposta, Maria Climent, que ha presentat la seva segona novel·la titulada A casa teníem un himne, que narra de forma coral la història de dues germanes i una mare que estan distanciades i que per un problema s'hauran de retrobar. El que sí que m'interessava molt és les relacions interpersonals, no? Aquesta manera en què es tracten les famílies, no? I també el que s'hereda, no? Els traumes que s'hereden, encara que siguin transformats de generació en generació. Després de 4 anys de la publicació de Gina, la seva primera novel·la, on a través d'una experiència personal es desenvolupa tota la trama fictícia i que va ser un èxit importantíssim de crítica i de públic, de la qual s'han fet més de 10 edicions, la Maria Climent ha retornat amb el repte d'aquesta segona novel·la. Molt bé, tenia bastanta pressió perquè s'esperava, o almenys jo esperava, fer una cosa millor, més madura, no? Allò que en diuen els crítics. I clar, i tampoc no volia que s'acabés la meva carrera literària aquí, no? En el primer llibre. Vaig dir, anaig a fer un segon i me la queda millor. El pròxim vermut literari serà el dia 11 de novembre amb l'obra d'Aliaes, de l'escriptora Txell Feixa. Allà hi ha una trobada, no?, de les dues filles cap a... L'Estació Zaia és un espai d'ensenyament de les arts i les lletres, on a part de les activitats es duen a terme exposicions mensualment on es va variant d'expressió artística. En aquesta ocasió s'han ajuntat 4 fotògrafs amb propi Jordi Aliguer, director de l'Estació Zaia, Jaume Sala, Adriana Alzina i en Joan Remei. Els fotògrafos mostren una sèrie de 4 fotografies, curiosament cada un d'ells, i el que es va plantejar a entrada és que no tingués cap línia d'unitat entre elles, entre les fotos.
Llavors hi ha gent que sí que ho hem fet, com és el Joan Remei i jo, que he fet bondat, i també el Jaume. En canvi, l'Adriana Alzina ha fet una línia molt coherent de les quatre, també el Jaume, perdoneu, però en canvi el Joan Remei i jo, que he fet, són imatges diferents, conceptes diferents. Tots quatre s'han ajuntat per presentar amb col·lectiva de fotografia. Els diversos artistes tenen relació amb en Jordi Liguer i amb el propi espai de l'estació Zaià, sobretot en Jaume Sala, que ja fa anys que és aprenent. Vinc cada setmana, aquí sóc un dels alumnes del Jordi, que hi sóc des que em vaig prejubilar, ja des del 2017, i bé, la veritat és que aquí es treballa de meravella perquè és un lloc especialment agradable de venir, i m'he enamorat de tot el tema, la tècnica del gravat, que m'agrada molt, i la combino amb fotografia, i per tant, bueno, és un lloc de relax i d'inspiració venir aquí cada setmana. L'exposició de col·lectiva de fotografia estarà disponible fins al dia 28 d'octubre. Dimarts, a l'Hora de Cultura, commemoraven els 20 anys d'Escena Social, que és un projecte de convivència, inclusió i creació artística comunitària. Han estat 20 anys una passada de bonics, hem conegut a molta gent, hem treballat molt i penso que hem crescut molt, tots, la gent que ha participat amb nosaltres i nosaltres mateixes. I la valoració és que és una explosió. I estem preparant un nou espectacle per celebrar-ho. En aquesta jornada vam poder gaudir de registres de fa 20 anys, amb tota la quantitat d'espectacles importants a sobre l'escenari. A Escena sempre treballen amb diferents grups combinats i amb diverses disciplines. A part de celebrar aquests 20 anys sobre l'escenari, també en faran un cabaret i un sopar de la Tèxtil Rase, amb tota la gent que els ha acompanyat durant aquests 20 anys. Doncs aquests 20 anys els volem celebrar al màxim a l'Escena, sobretot, però amb un nou espectacle, que és un projecte que portem, que estem duent a terme ja d'un any, un any i mig, sobre textos de l'Elena Tornero, textos teatrals. És un repte per tots nosaltres perquè és una esfida, un repte perquè també l'escenografia, que és del Josep Castells, ja veureu, és una posada en escena estupenda, és magnífica, i és un repte perquè hi haurà com 35 persones a escena, entre joves, gent gran, adults, i és un repte perquè també és una exigència a nivell artístic, val? De la posada en escena i de la interpretació. I bueno, com que ens agrada anar a tenir els reptes, doncs aquest serà el nostre repte de celebració. El pròxim dimarts tindrà com a protagonista el sociòleg i naturista Sergi Monravà. Nosaltres venim d'una generació en la qual a Cardedeu es feien les 12 hores de cinema de terror, no? I un dia se'ns va dir, ostres, les 12 hores de cinema, fa temps que no es fan, no? I de cop i volta vam dir, ostres, per què no fem un petit homenatge, no?, les 12 hores, i bueno, i fem així 3 dies de passi de pel·lícules, i bueno, va sortir així. Va ser com una cosa que no havia de tenir continuïtat en un principi, però després ens vam engrescar, també és veritat que al principi, el primer va ser una mica desastrós, no teníem diners, però teníem molta il·lusió, i vam decidir continuar, però llavors li vam haver de donar com una base temàtica, no? Com unes regles, per dir-ho així. Llavors, per això vam escollir això de la temàtica i, sobretot, doncs, ficar una mica també de tema divulgatiu. No només passa a les pel·lícules simplement, sinó també explicar les pel·lícules que fèiem i per què. Pues, el primer cart de terror, pues, molt, molt auster, perquè teníem un pressupost de 1.000 euros i volíem fer moltíssimes coses. Després la gent no va respondre, no es feia una difusió ben feta i llavors la gent no va vindre gaire i vam quedar una mica decepcionats. Però bueno, actualment és totalment al contrari, ens coneix molta gent i gairebé moltes de les pel·lis queden totes plenes i ve molta gent i el coneix molt, molt. La idea que era l'any 2012, que és la primera edició que vaig anar com a espectador, i després ja vaig començar a anar cada any. I bueno, cada any m'anava agradant més i més i més, i l'any passat doncs, demanaven col·laboradors i em vaig animar, i mira, aquest any ja estic a dins. Era l'any 2006 quan l'Associació Cardot de Cardedeu homenatjava les 12 hores de cinema de terror i sense saber-ho es consolidava com el Festival de Cinema de Terror del municipi.
Aleshores, amb els antecedents del Festival de Sitges i el de Molins de Rei, hi començava a florar el de Badalona. 18 anys més tard, el Cardo Terror forma part de la Federació de Festivals de Cinema de Terror i Fantàstic de Catalunya. Hem d'acabar ben començar fent contactes amb altres petits festivals que es feien a tota Catalunya, doncs els 4 o 5 que vam començar vam dir, hòstia, per què no muntem una federació i ens ajuntem i tal? I a partir d'aquí doncs, va començar. I van començar a aparèixer festivals, no sé, Amposta, Sant Cugat, Sabadell... Des de la federació organitzen els Premis TAC Terror arreu de Catalunya i l'entrega de premis es fa dins del Cardo Terror. Aquest any, el dissabte 28 d'octubre, amb el passi previ dels 5 curtmetratges finalistes. Des de fa uns anys, el Cardo Terror té una secció especial de Sitges, on es projecten dues pel·lícules que només s'han vist abans al festival i que no poden previsualitzar abans els organitzadors. Aquest any serà la projecció de la pel·lícula americana Blood, dissabte 28 d'octubre, i la pel·lícula coreana The Sleep, diumenge 29 d'octubre. El de posar estrenes doncs, també aporta molt, perquè no és només ficar clàssics o pel·lícules recents, sinó que podem dir que passem una pel·lícula que només s'ha passat al Festival de Sitges abans. Llavors, crec que això aporta bastant. Sempre estem mirant pel·lis, a mi m'agrada molt i sempre m'agrada mirar tant les noves que van sortint com anar recuperant pel·lis antigues que no he vist o revisionar, que m'agrada molt revisionar les pel·lis que ja he vist. Quan ja definim una temàtica, sí que ja és més definir i acotar les pel·lis. L'actor, director de cinema i guionista Paul Naschy va ser el primer convidat del Cardo Terror i amb el que va començar la tradició del Trofeu Odri. I és que per Cardedeu han passat personalitats del món del terror com en Jaume Balagueró, la Maria Costi, l'Alon Fleming o en Sergi López. Aquest any el Trofeu Odri serà per l'actriu i directora catalana Sílvia Tortosa. Som un festival doncs, que és modest, no tenim un gran pressupost, però quan veus que venen els convidats, que alguns són actors, actrius o directors que tenen certa trajectòria i estan acostumats pues, a festivals potser de més envergadura, quan venen aquí ja se senten bé, se senten a gust, estan contents i sempre diuen que ho recomanaran, el Cardo Terror, perquè està molt bé. Per mi és de les coses que més em satisfan de formar part del Cardo Terror. Muntem tot un seguit d'actes i ja tenim una dinàmica bastant agafada, no? I bueno, realment el que tenim a seguir és tota la resposta del poble, no? De l'ambient que es crea en el festival durant tots aquests dies. No sé si és la quinta edició que vam dedicar al festival als zombis, va haver una resposta de la gent bastant bèstia. No? Això que veus els passes plens i tal, i que no acabes d'entendre perquè els zombis atrauen tant la gent. No? Aquest any és un especial record. No sé què va passar, però vam fer que els joves vinguessin molt al cinema i vam fer com pel·lis de zombis, que suposo que estan molt, molt de moda, i va vindre molta gent. Hem passat de ser unes paradetes com a acompanyar el festival a ser un mercat, no, del terror, no? O sigui, un mercat especialitzat, però sense perdre l'entitat de com va començar, que érem quatre amics que teníem coses fricades per vendre i que veníem coses de terror i de més, a afegir un mercat ja doncs, més de proximitat amb el que seria artesania local, no? Llavors, aquest any, a part d'això, doncs, fem activitats i que doncs, és el que volem anar arrencant mica en mica, no? I tindrem un túnel del terror gratuït al costat del mercat. I a més doncs, tindrem una presentació d'un llibre que es presenta el dia 8 a Sitges i que presentem el dia 29, vull dir, amb el director de la pel·lícula, l'escriptor del llibre, vale? I jo com a dibuixant del llibre. En 18 anys, el Cardo Terror ha comptat amb infinitat de temàtiques, des dels vampirs i els homes llop fins a seqüeles o psicokillers. Per aquesta majoria d'edat faran un repàs a totes les temàtiques projectant una pel·lícula de cada any. I tot i que el terror no està fet per tots els estómacs, el Cardo Terror és un festival per a tot tipus de públic. És molt important doncs, fer que tota la família participi, no? Perquè ara fem també sessions familiars, sessions d'animació, sessions infantils per nens de partir de 4 anys, presentacions de còmics, vull dir, presentacions de llibres,
exposicions, vull dir, és un... Volem fer un festival on, encara que a la gent no li agradi el terror, pugui trobar el seu espai, no? Perquè potser una pel·lícula familiar doncs, pot ser fantàstica, no tant de terror, però també doncs, poden venir doncs, la gent amb els seus fills o venir els adolescents. I una mica el que busquem és que hi hagi varietat de públic i que tothom es pugui trobar a gust. Aquest any hem fet, un rentadet de cara, un new look al logo, que pues, el tenim des de fa 18 anys. I hem vist pues, que també amb la majoria d'edat ha sigut com, bueno, nova imatge, no? Canvi i ens fem grans i bueno, ens agradava moltíssim el que hi havia, ens ha funcionat, era molt xulo, però no el va fer José Miguel, el José Miguel té aquelles coses que, no sé, que les fa molt finetes i li vam demanar i ens ha fet un logo que esperem que us agradi, que és superxulo i que és molt finet i trobo que funciona com molt bé. Malgrat ser un festival modest, cada any ha anat creixent més i més i omplint la sala del cinema Esbarjo de Cardedeu, acostant el món del terror al municipi, almenys durant la durada del festival. Un festival que va començar com un homenatge de 3 dies i que per aquesta majoria d'edat seran 7 dies de terror, de dijous 26 d'octubre a dimecres 1 de novembre. Ripley, última superviviente del Nostromo. Fin de l'informe. El senyor de futbol sala femení segueix amb bon peu a primera divisió. Gràcies a la victòria contra el penúltim classificat i acabat d'ascendir el Sant Julià de Ramis per 4-1, el club local es manté en primera posició, empatades amb les segones. L'Olímpic Floresta amb 6 punts. Sabíem que la pista d'aquí de Cardedeu doncs, seria difícil i hem anat a sortir-les a buscar. Teníem les idees clares doncs, a la primera part d'anar a buscar el gol, d'anar a pressionar, però sí que després a la segona part hem plantejat el partit d'una altra manera perquè elles ens guanyaven molt bé a l'esquena, feien passades llargues i bueno, els hi volíem limitar una mica l'espai de la nostra pista i hem anat més a esperar a veure que elaboressin elles la jugada d'atac i sortir el contraatac, però no ha pogut ser tampoc i bueno, hi ha hagut algun moment que ens hem desesperat una miqueta i alguns fonaments individuals, algunes passades curtes o xuts han sigut imprecisos. El Cardedeu ha començat avançant-se en el marcador en el minut 2 amb el gol de la Irene Teixidor. Tot i això, el club visitant ha aconseguit marcar l'únic gol al cap dels 3 minuts. Tot i les diverses ocasions de gol, el partit ha arribat al descans amb un resultat de 3-1 gràcies als gols de l'Helena Los Santos i la Nerea Garrido. Durant la segona part, el Sant Julià de Ramis ha intentat capgirar el marcador. Tot i això, un altre gol de la Nerea Garrido en l'últim minut ha sentenciat el partit. Sí, bueno, a la primera divisió sempre hi ha molta intensitat. Fins a l'últim minut pots guanyar o perdre perquè és a temps parat i tots els equips t'ho posen difícil. I bueno, ho hem viscut amb molta intensitat, molt nerviosisme fins al final, fins que hem fet aquest últim gol als últims segons i al final hi ha més tranquil·litat. I, bueno. Bueno, aquesta temporada realment promet. Nosaltres volem obtenir posicions altes, si més no poder pujar millor. I bueno, hem començat bé, seguir així, l'any passat vam quedar a mitja taula i volem pues, anar més, intentar pujar si es pot i això és el que busquem. El següent partit del futbol sala femení serà dissabte a domicili contra la Fundació Terrassa a les 4 de la tarda. L'àrea d'esports de l'Ajuntament de Cardedeu va obrir un nou grup de classes de condicionament físic per a persones adultes amb 20 places. A lo que és el projecte de salut i esport pot venir qualsevol persona que tingui a partir de 18 anys. I a partir d'allà, sempre i quan doncs, pugui fer aquestes activitats que imparteixo, benvingut i benvinguda serà. Aquest projecte es va iniciar gràcies a que van detectar que hi havia molta demanda de més gent interessada en fer aquest projecte. Junt amb l'Ajuntament de Cardedeu van pensar en reobrir un nou grup de 20 places disponibles, amb una franja horària que podia interessar. Fem tot tipus d'activitats físiques, vale? Tant des d'activitats de tonificació com activitats coreografiades o fins i tot activitats més de cos i ment. Les classes van començar l'1 d'octubre i es fan els dimarts i els dijous d'1:15 a les 4:05.